Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Antiguel. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. L'ocupació mitjana als hotels de la platja de Gandia se situa en el 95 amb 13% en la primera quincena de juliol. El campus de Gandia cobreix el 100% de les places ofertades. Tenim ja balanç turístic de la primera quincena del mes de juliol, que supera les previsions més optimistes, atès que l'ocupació mitjana als hotels de la platja de Gandia se situa ni més ni menys que en el 95 amb 13%. Amb això són 7 amb 5 punts més que la mateixa quincena de l'any passat, que ja va ser un moment excepcional quant a l'arribada de visitants. Deixar enrere totalment una pandèmia sanitària és el que té, que la gent recupera de colp les ganes de viure i de passar-ho bé. I com no, les vacances d'estiu són el moment ideal per tot això, Estes són raons psicològiques que expliquen este fenomen, que ja s'està observant a la Safor gràcies a les metadates de la patronal hotelera Osbeck, uns números que mostren que el sector travessa per un gran moment. I les previsions per a la resta de juliol també són molt favorables, segons Osbeck, que estableix per a la següent quincena que l'ocupació d'hotels a la platja de Gandia aconseguirà pràcticament el ple tècnic, amb el 91 en 42% de les habitacions disponibles ocupades. El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha tornat a cobrir el 100% de les places de grau i doble grau oferides en la fase de prescripció per al curs acadèmic 2023-2024. Segons Jesús Alba, director del campus, aquests resultats posen de manifest que l'interès per estudiar al campus de Gandia està augmentant, com demostra l'augment del 9% de prescripcions respecte al curs anterior. Ha fet xis que s'ho salva que el campus de Gandia es realitza un acompanyament personalitzat a estudiants, existeix un tracte familiar, grups reduïts respecte a altres centres universitaris, es quantifiquen els indicadors de qualitat i tot això en un entorn privilegiat i més assequible per a les famílies com és Gandia. Això fa del campus de Gandia, conclou Alba, un lloc ideal per a estudiar. Les 532 places oferides han vist superades per altres 609 sol·licituds que queden en llista d'espera. En total, 1.141 persones han sol·licitat estudiar un grau o doble grau al campus de Gandia el pròxim curs acadèmic. I en llista d'espera en totes les titulacions impartides, un curs més, el grau en comunicació audiovisual amb 221 sol·licituds en espera ha sigut el títol més sol·licitat li segueixen el grau en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge, amb 59 sol·licituds en llista d'espera, i el doble grau en administració i direcció d'empreses i turisme, amb 51 persones en llista d'espera. Pel que respecta a les notes de tall de títols que s'imparteixen al campus de Gandia, el doble grau en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so, imatge i comunicació audiovisual ha aconseguit amb 11,06 la nota més alta dels graus i doble graus oferits. Encara que el passat curs va ser superior, 11,23, continua sent la titulació en la nota més alta del campus. La Conselleria d'Educació, Cultura i Esport ha concedit una nova subvenció a Gandia. Esta s'emmarca dins del programa competitiu anual per a la redacció d'instruments urbanístics. En els darrers tres anys s'ha rebut també esta ajuda per a redactar el Pla Especial de Protecció del Castell de Bairen, el Pla Director de la Col·legiata de Gandia i el Catàleg de Bens i Espais Protegits. Enguany és el torn del Pla Director del Castell de Bairen, rebrà vora 9.000 euros per a un projecte valorat en 18.000 euros. Segons ha explicat la responsable de l'Àrea de Patrimoni de l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo, en els pròxims mesos es recollirà la informació generada els últims tres anys al Parc Arqueològic del Castell de Bairen. A més, amb la col·laboració de l'arquitecte José Manuel Climent, l'arqueòleg Pablo García i el biòleg Benjamí Pérez es prepararà un document per a identificar tots els problemes de conservació de les restes. D'esta manera, es passaran a planificar els treballs arqueològics de recuperació, consolidació i posada en valor d'este monument. Cal recordar que per ara sol s'ha excavat el 40% de l'arc el 10% de l'albàcar, mentre que no s'ha intervingut en la zona del poblat. Segons assegura Izquierdo, queda molta feina al davant per a fer d'aquest jaciment un referent en l'àmbit dels parcs arqueològics en l'àmbit estatal. El dijous van arribar a les instal·lacions de l'aigua moll 12 pollers d'àguila pescadora que seran els protagonistes d'un projecte de reintroducció de l'espècie en el paratge natural. Una iniciativa que arriba de la mà dels ajuntaments de Pego, Oliva, Denia i Sàbia, així com la Fundació Migrés i la Fundació Iberdrola. No és la primera vegada que s'intenta reintroduir aquesta àguila en aquest paratge, però sí la primera que es fa en aquest número. Com asseguraven els responsables d'aquesta iniciativa, el viatge dels ocells des d'Escòcia ha sigut tranquil per a elles, però complicat, especialment per a poder passar la duana perquè amb el Brexit tot és més difícil, de manera exponencial, i en el cas del transport d'animals sempre és una situació delicada. Respecte a aquests temes ha pronunciat l'ambientòleg, col·laborador de Ràdio Gandia, Ismael Aznar. Aznar assegurava que pot ser el fracàs dels anteriors intents per introduir aquesta espècie en la marxal es deu al fet que els ocells moren electrocutats en jocs de llum. Per aquest motiu, Ismael Aznar espera que aquesta notícia no siga només un postureig. Ara queda que les àguiles s'adapten al mitjà, comptaran amb l'ajuda dels tècnics del projecte, els qui diuen intentaran que tinguin el mínim contacte humà. Beniop ha ja la prèvia de les festes patronals de 2023, que conclouran el proper dimecres 26 en la festa de la Verge Maria. Hi haurà activitats per a totes les edats i molt variades, com misses, jocs d'aigua, cercaviles, esmorzars, processons, espectacles musicals, entre altres. El nou president de la Junta de Districte de Beniopo, Jesús Naveiro, ha agraït l'esforç i dedicació amb el qual ha treballat tot l'equip organitzador de les festes per aconseguir que el programa d'activitats siga un punt de trobada per a tots. Eh, en primer lloc, com a nou president de la Junta de Districte de Beniopo, en guany tinc el gust de viure les meves primeres festes amb este càrrec, amb moltes ganes, amb molta força i amb molta il·lusió. Vaig a per endavant el meu reconeixement i el meu suport a la Comissió de Festes de Beniopa per l'esforç, la dedicació, amb què està treballant de valent durant tot l'any i aconseguint que el programa d'activitats siga un punt de trobada per als beniopers i benioperes. Este dissabte 22 arriben les festes de la Madalena. El diumenge 23 la festa de Sant Lluís. El dilluns 24 la festa del Sagrat Cor de Jesús. El dimarts 25 el Santíssim Cris de l'Empar. I el dimecres 26 de juliol, com a fi de festa, la celebració de la Verge Maria, amb la mascleta final. El tècnic del Departament de Política Festiva, Juan Reig, ha destacat els actes culturals previstos, com són el certamen de poesia de Beniopa per Emiret este divendres 21 de juliol. Eh, també he de dir-vos que el, el, el que és les nits, eh, les reverles i els sopars es fan al carrer Barranc, al carrer Meravelles, que és al costat del mateix Barranc. Eh, la comissió de festes va decidir realitzar un canvi d'ubicació, esperem que siga positiu i que sigui eh, per a una millora d'integració de, de, de del que diuen de moltes vegades de que és, és les dues parts de Beniapo No? Enguany en per l'altra part de Beniapo, per tant, en definitiva, eh, el que volem és que la gent vingui eh, tranquil·lament a Beniova, que gaudís de, de, de festes. La representant de la Comissió de Festes de Beniova, Mari Carmen Sánchez, ha convidat a la participació ciutadana. El divendres 21 comencem amb la celebració de les festes patronals, comencem amb la Malaena, eh, seguim amb els Lluïsos, el, el, cor el cor de Jesús, el Crist i finalitzarem les festes amb la Mare de Déu desdesemparats convidem a tots els beniopers, benioperes i tot aquell que vulgui acostar-se a les festes de Beniopa, que en guany eh, creguem que anem a passar se bé i anem a fer poble i esteu tots convidats i convidades a gaudir d'elles. La lluna s'amaga i el sol comença a Bon dia, bon dia, bon dia, pot pareixer poca cosa. Però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobriu-se el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.